Bé, bàsicament nosaltres en aquest cas ens presentem, som un equip de persones preparades que venim de moviments socials, del treball colze a colze al carrer, que tenim moltes ganes de transformar la ciutat. Hem estat durant 4 anys sent la verdadera i real oposició, hem estat apretant, hem introduït molts temes a l'agenda i l'actitud de l'Ajuntament ha canviat. Amb això no en tenim prou, en volem més i millor, i per tant el proper diumenge 26 el que volem és que tots i totes us atreviu i que realment activeu una mica la possibilitat de canvi. Som la garantia de canvi, som la clau del canvi. Nosaltres volem transformar Olot i volem posar les persones al centre. Ens coneixeu, sabeu qui som, sabeu on som i entre tots i totes hem arribat fins aquí i arribarem molt més lluny encara. L'Ajuntament serà diferent i ho serà perquè nosaltres estarem allà incidint, governant i transformant-ho tot. Decidim Olot, atreviu-vos, atrevim-nos, atreveix-te.